Des del govern del Serpis tenim clara la postura. Supressió, eliminació d'aquest projecte de la part nord, una part que és la que incideix en les agressions a les costes a la costa de les platges del sud, i manteniment d'aquesta part comercial, assegurant que tant aquesta construcció d'aquesta part comercial en el sud com les afeccions mediambientals que existeixen a hores d'ara siguin corregides tant per costes com per l'autoritat portuària. És un projecte que no respon a les necessitats ni a la sensibilitat actual. No hi ha aquesta necessitat de cap ampliació al nord i no hi ha per què continuar amb aquest tipus d'agressions al medi ambient i que pateixen els pobles del costat. Quan ens vam incorporar a la mancomunitat de la Safor, afortunadament, vam dir que Gandia és la Safor i la Safor és Gandia, per a tot. També per a aquesta defensa d'aquesta agressió a totes les platges del sud, perquè ens entenem com un tot. I Gandia ha de ser, en aquest sentit, la que capitalitza, la que siga capdavantera en aquesta defensa de la Safor com un tot conjunt. No poden anar en una altra línia perquè és la línia coherent que des del govern del Serpis i des dels partits que el conformem hem seguit des de fa anys en aquest aspecte. Per tant, hem estat parlant-ho concretament i per tant totes aquestes demandes a l'autoritat portuària venien donades d'aquesta posada en comú i d'aquest pensament comú que tenim les dues forces polítiques que conformen este govern del Serpis, que és un govern del Serpis que té en la lluita contra el canvi climàtic i en la defensa del medi ambient un dels seus punts fonamentals.